Soc Sumaya, tinc 26 anys, soc enginyera naval i actualment estic treballant com a projectista a l'empresa Nudal. La meva funció principal és fer els plànols de la maquinària que disposa aquesta empresa. A Gran Impuls em van ensenyar com reorientar el meu currículum per poder trobar una feina més adient al que jo vaig estudiar com a enginyera naval. Un cop el currículum ja estava complet, ja estava definit, doncs em van ajudar a conèixer millor el meu sector i a conèixer millor les empreses en les que podria encaixar i en les que podria jo personalment anar a entregar el meu currículum.